Història de Xixona al carrer, el milagre de Sant Sebastià. El 24 de juliol de 1600, la pesta, una malaltia més terrible que la Covid-19, estava a punt d'arribar a Xixona. Ací darrere vivia el matrimoni format per Úrsula Moran i Francisco Soler. Úrsula era molt devota de Sant Sebastià i guardava una imatge del sant a la que resava tots els matins per a que la pesta no entrara en Xixona. Aquell matí, Úrsula es va donar compte que dels ulls del santet brollaven llàgrimes. Molt assustada, va eixir al carrer a comentar-ho als veïns. El rebombori va ser tan gran que van pujar els jurats del poble, el cura Pere Joan Berenguer i el notari Joan Sanchís per alçar acta d'este fet extraordinari. Les autoritats van acordar traslladar el sant des d'aquesta casa fins a l'església de Santa Maria, l'església vella, perquè l'església nova encara no s'havia construït. Això és el que ens conta la tradició. Sabem que en l'any 1602 Úrsula Moran va atorgar testament i va encarregar al seu marit que organitzara i pagara una festa del milagre de Sant Sebastià. En 1604 Úrsula havia faltat i va ser el seu marit qui va carregar un censal de 13 lliures al clero parroquial per a organitzar la festa i l'octava de Sant Sebastià. En 1666 la festa està completament estructurada, amb missa i processó amb la seva imatge per tota la vila. I això és tot. S'eixes al carrer, posa la mascareta i ja saps, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.